Benvinguts a aquest nou vídeo de la sèrie del curs de Godot, on aprendrem a crear personatges complexos amb Animated Player i Animated Tree. El primer que farem serà crear una nova escena amb un node arrel de tipus Character Body 2D i li ficarem el nom del nostre personatge principal. En el meu cas es dirà Aina. En els Character Body 2D sempre és necessari una col·lisió i un sprite 2D, que és on ficarem els nostres dibuixos. A més, com anem a utilitzar els nodes Animated Player i Animated Tree per a crear els nostres personatges, haurem de ficar un node de cadascun d'aquests. Dins d'aquest sprite 2D que hem vist que he afegit és on ficarem les imatges del nostre personatge, que hem de tindre a la nostra carpeta Assets. Podem veure que seleccionant en la part de baix Animated Player podem crear les nostres animacions. El primer que anem a fer és donar-li que cada un dels frames de la nostra animació durarà 0,2 segons. La primera animació que anem a fer, que és la de idle, que és quan el personatge està quiet, només té 2 frames, així que la duració total de l'animació serà 0,4. I l'hem de ficar en repeat per a que estigui tota l'estona fent l'animació. Després arrastrem les imatges de idle cap avant a la textura de l'sprite 2D. I ara és quan començarem a crear l'animació. Primer anem a fer-la més menuda perquè és molt gran. I ara, sempre tenint l'sprite 2D seleccionant, començarem a afegir les keys del nostre personatge. El primer que afegirem és la textura, després quantes imatges en horitzontal i en vertical té la nostra textura, en aquest cas són 2 en horitzontal i una en vertical, i després els 2 frames. Ara, quan li donem al play, podem veure com es mou la nostra personatge. Anem a guardar ja la nostra escena i a crear les altres animacions de idle de la mateixa manera, afegint totes les keys necessàries. Ara anem a crear l'animació de córrer, walk en el nostre cas, anem a anomenar. En aquest cas, dins de la textura, els frames són diferents. Tenim 3 frames en horitzontal i 2 en vertical. I comencem a afegir les keys, igual que hem fet en l'altre cas. Sols que en aquest cas, en lloc de tindre sols 2 frames, ne tenim 6. També hem de tenir en compte que això va fer canviar la durada total de la nostra animació. Així podeu veure que hi havia un problema i és que l'ordre de les imatges en la nostra textura no era el correcte. Aleshores, a l'afegir els frames no fa bé l'animació. Hem de reordenar-los per a que els diferents frames vagin en l'ordre correcte. Amb un poc de paciència i de reordenació ja està bé. I ara fem el mateix per a la resta d'animacions de córrer. Aquestes animacions les he creat amb una aplicació que es diu Pixelorama, que també està programada en Godot, i que una volta tens tots els frames hi ha 2 formes d'exportar-lo, en horitzontal i en vertical. Si no vas en compte a l'hora de fer
Per això el primer que farem és associar l'Animated Player a l'Animated Tree i li crearem un State Machine. En aquest State Machine crearem dos estats, un per al idle i l'altre per al walk. Un dels punts cardinals, dalt, baix, esquerra i dreta, hem d'associar l'animació que pertoca a aquest punt, tenint en compte que l'animació al punt de dalt hem de ficar-li l'animació que està mirant cara avall i al punt de baix l'animació que està mirant cara dalt. Això és perquè a Godot les I's creixen cap a baix. Aleshores, la I positiva és baix i la I negativa és dalt. Farem el mateix tant per a les 4 animacions de idle com per a les 4 animacions de walk o run, segons el nom que li hagin ficat. Una volta hem designat les animacions, el que fem és unir els diferents estats. I per a cadascuna de les transicions, a l'inspector hem de donar-li un nom. Podem donar-li el nom que vulguem sempre i quan ens ajude a identificar després quina transició es tracta. Una volta hem creat l'arbre d'estats, anem a escriure el codi per a que la nostra protagonista es pugui moure. Començarem definint una variable arbre, que és el nostre animation tree, per a poder cridar-lo. Aquesta variable podem veure que té un identificador @onReady perquè només es pot assignar el valor una volta s'ha executat la funció ready i per tant l'escena està en marxa. Després crearem una variable speed, que serà la velocitat a la que es mou la nostra protagonista, i a aquesta variable li fiquem un identificador @export davant. Aquest identificador el que fa és que una volta tenim salvat el codi, en l'inspector aquesta variable speed es transforma en una variable més, que podem modificar el seu valor des de l'inspector. Després creem la funció ready, que és la primera funció que s'executa a l'executar-se l'escena i que l'únic que farem serà activar el nostre arbre, i comencem a crear la funció physicsProcess, que és la que està relacionada amb el moviment del personatge. Dins d'aquesta funció, el primer que fem és agafar el vector de la direcció en la que es mou el personatge, up, down, left, right, i li apliquem la funció normalized. Aquesta funció el que fa és transformar el vector de la direcció en un vector unitari. D'aquesta manera evitem problemes com que, per exemple, en diagonal el personatge es maneja més ràpid que si es maneja en horitzontal o vertical.
I després simplement dins d'aquesta funció li diem que si existeix una direcció, és a dir, si l'usuari ha pres alguna de les tecles relacionades amb el up, down, left i right, que el personatge ha de fer move and slide, és a dir, moure's, es mourà en la direcció apropiada. Després creem la funció process, que és la funció que s'executa en cada frame de l'escena. I aquesta funció, de moment, l'únic que fa és cridar una altra funció que es diu update animation parameters, que comprovant en quina direcció es mou el personatge, el que fa és utilitzar el nostre arbre per a actualitzar quina és l'animació que s'ha d'executar. Dins d'aquesta funció comprovarem la direcció del moviment. Si la direcció és 0, l'animació que s'ha d'executar és una animació idle. Dins d'aquesta funció el que farem és comprovar la direcció del moviment. Si la direcció és 0 és que no hi ha moviment i per tant l'estat del nostre arbre és idle. Podem agafar els paràmetres del nostre arbre, tant els estats com les transicions, de l'inspector. Si la direcció no és 0, implica que el nostre personatge està movent-se i aleshores l'estat en el que està el nostre personatge serà l'altre, walk. Una volta tenim definit en quin estat està el nostre personatge, el que farem serà, per a la direcció en la que es mou el personatge, actualitzar el paràmetre. En aquest cas, tant el paràmetre de idle com el paràmetre de walk. Amb aquesta segona part el que es fa és elegir quina de les animacions és la que s'activa dins de les animacions de idle o de walk. Una volta hem acabat de crear les nostres funcions, provem el personatge i així podem veure que hi ha diversos problemes. Quan es mou cap a la dreta està ficant-se l'animació de moure's cap a l'esquerra i quan es queda parada es queda de cul en lloc de cara. Això implica que hem d'anar a estudiar si el problema el tenim en l'Animation Player o en l'Animation Tree. La comprovació més senzilla per la que podem començar és anar a cadascun dels estats de l'Animation Tree i tornar a definir les diferents animacions, o almenys la que ens falla. I després provar. Si continua fallant-nos, anem a l'Animation Player i comprovem que l'animació és correcta, perquè hi ha voltes que si no fica bé la textura ens pot fallar l'animació. En aquest cas, després d'assegurar que la textura és correcta, continuem tenint problemes amb l'animació. Hi ha voltes que aquest procés és una mica frustrant, perquè per més que tractes de trobar l'error, sembla que no hi ha manera de trobar-lo.
hi ha que fer un poc de perseverança. També un altre error que he pogut veure mentre estava fent l'animació és que algunes animacions són una mica més grans que altres. Això se soluciona modificant la mida de l'animació, fent-li un transform i escalant-la i mirant a veure que més o menys tinguen totes la mateixa mida. Donat que tenint la forma de la col·lisió, aquesta forma de la col·lisió ens pot ajudar per a veure que totes les animacions més o menys tenen la mateixa mida. Per exemple, esta així se veu clarament que és un poc més menuda que les de caminar. I així, després de donar-li moltes voltes a l'Animation Player i a l'Animation Tree, em vaig donar compte que em faltava una línia de codi i no havia ficat la comprovació de que el personatge té una direcció abans d'assignar-li l'animació correcta. Una volta fet això, el nostre personatge ja es mou en totes les direccions tal qual nosaltres volíem i ja tenim el nostre personatge preparat per a insertar-lo en qualsevol altra escena. I això és tot en aquesta lliçó. Ens veiem en la pròxima lliçó on aprendrem a crear escenaris on el nostre personatge ho moure's.